Va, nois, gravem? Gravem? Sí? Ei, va, sisplau, una mica de silenci, tio, para. Arnau! Largo, estàs? Para ja de desenfocar, què estàs fent, tio? Per favor, què és això, una casa de boixos o què? Va, gravem una mica, va, per favor. Que és el cinquè programa, nens. Però què és el cinquè... Però què és això, un zoològic o què collons? Va, que és el cinquè programa. És el cinquè programa. Per favor. Molt benvinguts al Pou, el primer late night presentat per dos mags, set de màgia. Avui parlarem de la gent que critica, la gent que li agrada criticar, que aquí n'hi ha un fotimer, dels típics que surten de veure una obra de teatre, d'una companyia que és de 10, i surten dient: a ver, el niño lo ha hecho bien, se nota que lo ha ensayado, lo ha hecho muy bien. Pero las instalaciones del teatro, una mierda. Y me ha dejado la butaca, el culo, como una carpeta. Amèrica, això no passa. No passa. Amèrica, un cop un americà ha pagat l'entrada, va disfrutar a mort. Disfruta fins al final. Això és la diferència entre aquí i Amèrica. Ara que entri el Goyo Jiménez i aquí em foti una nata per fer les comparatives. Esperem que no. Però aquí, quan sentim una cosa de pagar, que hem de pagar per un espectacle, ja estem amb el modo aquest de «Venga, chico, entretenme! Y el otro en plan «¿Que soy el taquillero? ¿Cómo le voy a entretener? ¿Que le bailo con la entrada o cómo va la cosa?» Situacions reals que vivim aquí, I espera't perquè els d'aquí sentim una cosa que és gratis, un espectacle és gratis, i la caliem, La caliem. Hi ha el típic senyor que es fica a primera fila, jubilat, acostumen a ser, es fica a primera fila, o jubilada, aquí a primera fila, a veure l'espectacle, i diu, com si és Albertino Osborne, a ver, si el espectáculo es gratis, algo falla, porque aquí no se regalan las cosas, aquí no se regalan las cosas, algo falla. I dius, però tio, perquè és Albertino Osborne, o el Julio Iglesias, hombre. Som així, tenim aquesta cosa. Sempre ho veiem malament, sempre hem de criticar. Però bé, el que és gratis i de qualitat és aquest programa d'avui. El cinquè programa del Pou. Així que benvinguts al Pou! Vámonos! Què passa, xavales? Aviam, a veure... Aquest monòleg... Què passa? Que t'ha costat. T'ha costat. Bueno, aquest monòleg t'ha costat i era curtet, Era curtet. Aviam, ho havia d'intentar, em feia gràcia fer algun monòleg. Era curtet, no costava tant. Va, sí, una mica curtet era, però què? On has vist fallos? No, res, que jo m'haig de posar crític. M'haig de posar crític perquè avui el programa va de crítica. Amic meu! És veritat, tota la raó. Va de crítiques de tot, crítiques de viatge, crítiques reals, d'aquestes de Got Talent, crítiques per l'estil avui. Sí, perquè mira que està de moda, tot això. No, ara fora conyes, mira, entre el Got Talent, el Factor X i la mare que els va parir tot. Ens agrada criticar i veure com es critica, això ens agrada a nosaltres. Ens agrada. Ho disfrutem. La cultura ens agrada criticar. Perquè no volem una cosa de qualitat, simplement volem allò, no? Veure com ho passa malament l'altra persona, o en plan, ei, et dic que ets una merda, però després et dic, però ho has fet molt bé. I després et cau aquella llagrimeta, aquella emoció, i després tothom en plan, sí. que mono. Ens agrada el salseo i criticar és part del salseo. Així que, què portem avui, amic meu? Avui tenim uns bons convidats, tenim un col·lega que ve d'entrevistat, que també jugarem amb ell, li presentarem una cosa sobre el tema de crítiques, ja ho veureu. Sorpreseta. I tenim una amiga nostra també que estrenarem secció, i tant, amb una amiga nostra de Barcelona, i res, només us volem dir que disfruteu del show, que disfruteu d'aquest programa, el cinquè programa. Som-hi? Vámonos! Doncs res, avui estrenem nova secció. Nova secció! I mira que en tenim moltes, Tenim la del Poliexpress. La del
La del PoliExpress. La de PoliExpress. La Fake Gurus. La PoliExpress. PoliExpress, sí, PoliExpress. No, però avui estrenem una nova secció que es diu Viatges al Pou! Fly me to the moon, let me play among the stars, and let me see what spring is like on Jupiter and Mars. I així que rebem amb un fortíssim aplaudiment a la directora d'Altair, Helena Bernades! Let rain on, let rain on. Benvinguda, Helena. A vosaltres, gràcies. Benvinguda. Aviam, posa't còmode, que et veguin les Posa't còmode. càmeres també. Estem, Aviam, estem. mira la càmera. Encantada d'estar aquí, encantada de ser aquí. Ara, Gràcies ara. per convidar-me. De res, tu per venir, tu. tu per venir, que bé. Com que a bé. casa, com a casa. Bé, Puc? Sí, sí. Ara, és complicat, hauràs de trobar la postura correcta. És amb lo petita que sóc jo. clar, potser pots dormir així, o sigui, t'estires i... Per mi això és matrimoni, eh? Queen size. Molt Vale, bé. ets la segona en estrenar secció, o sigui... Aquí hi ha nivell, aquí hi ha nivell, eh? Aquí hi ha nivell, aquí hi ha Bueno. nivell. Però, secció Viatges al Pou. O sigui, una miqueta, primer, perquè et coneixi la nostra audiència, si és que en tenim. Esperem. Qui ets tu? Jo sóc l'Helena, encantada, bon dia i bona hora. Em dedico al món del viatge, per sort o per desgràcia en aquests moments, Sí, sí. i estic una mica al càrrec, entre d'altres persones, d'Altair, la llibreria, agència de viatges i revista, que som a Barcelona. Aquí surt en el rètol d'aquí baix. Yes. Molt bé, Fantàstic, ja està. bueno, així et coneixem, i et coneixerà tothom. Genial. Què més? Jo crec que hem volgut muntar aquesta secció una miqueta més perquè amb aquests temps que estem vivint ara tots, o sigui, és una mica complicat, no? Sortir a... Bueno, la gent té una mica de por en fer viatges, ostres, fer un viatge molt llarg, no, perquè, hòstia, el coronavirus pues, ens té ben agafats, no? I una miqueta que... Què podem fer, no? Com ho Què estem podem veient? fer? Com per exemple el jovent de la nostra edició, què podem fer? O sigui, on podem anar? Marxar, podem marxar, faltaria, qui t'hagi dit que no és mentida. D'acord. Amb cautela. Seguim una mica el que diu el MAE, el Ministeri d'Assumptes Exteriores. Ah. Ai. El Ministeri de Sanitat, seguim una mica les recomanacions que ens van dient, més que res perquè si no, després tu t'apanyes. Ja. I viatjar es pot viatjar, tenim diferents destins, a curt, mig i llarg plaç, és a dir, viatjar es pot viatjar, seguint les recomanacions i també tenint una mica de cautela i sentit comú, que al final és això, no? Llavors, si voleu parlar de viatges, parlem. Parlem. O sigui, jo, per exemple, aquest estiu he vist molta gent que ha marxat al País Basc. O sigui, jo crec que ha sigut destino de la gent de Sant Vicenç, tots. Tothom al País Basc. Si volies Sí que és buscar veritat, algú, sí, sí, te'n vas al molta País gent ha anat al Basc País i Basc te'l trobes allà. Crec que l'Andreu ha anat al País Basc. El càmera ha anat al Tu País has Basc anat, no? també. Al País Basc, País no? Basc. O sigui, m'imagino perquè... Sí, aquest estiu, sobretot per prevenció, perquè al final quan tens indicacions una mica incertes no te les jugues, Ja. i menys ara. Ja n'hem après suficient amb una crisi que va venir i ara mateix la gent està una mica més cautelosa. Normal, jo ho entenc, i al contrari, és a dir, s'ha de reforçar una mica aquesta prevenció. Nord d'Espanya ha triomfat, sí, per què no? Ja. Què té el nord d'Espanya? Tot. Gastronomia, Tenim tot. naturalesa, clima, sisplau, hola. Ves-te'n tu a Andalusia a 40 graus. Ja. Gràcies. Què té? Té gent que s'assembla a nosaltres, al final també és això. I pots anar amb cotxe, que no depens de que et canceli una aerolínia, que se t'eliminin els bitllets de bus, tren o el que sigui, i alhora que no estàs en contacte amb altra gent. Llavors sí, Espanya ha triomfat per als espanyols. Cadascú s'ha quedat una mica a prop de casa, no? Llavors, Pirineu, muntanya, també són els destins. Molta gent ha triat la muntanya. Aquest any directament jo, que havia tocat el camp, no la muntanya, el camp, NT Tortes. Yeah. Ojo, Ostres, ojo, molt maco ojo. també. Molt maco també. Llavors sí, aquests destins aquest estiu han sigut els que més o menys hem controlat des de casa. Ara, ciutats europees, cap problema amb la gran majoria. Territoris una mica més a mig llarg destí, tenim obertes algunes fronteres. Sí que és cert que cal llegir la lletra petita, perquè Ja. moltes ara posa «Bienvenidos todos los turistas», espanyoles no. Vine a consultar. Saps el que Vine a dic? consultar. Saps Jo el vau que mirar dic? la lletra petita. Però si veniu a casa meva, jo us diré on i quan. Clar. Cap Bueno, això problema. és important I- perquè realment, per exemple, intentàvem organitzar un viatge a Irlanda aquest estiu i al final vam veure que, això que dius tu, lletra petita Lletra i t'has petita. de quedar allà 15 dies també Correcte. No, confinat i s'ha de vigilar. i gent que coneixem, això que també deies, que moltes aerolínies els han cancel·lat el vol a l'últim moment per X motiu i després
una moguda que et tornin els diners... Clar, una mica també... Més important ara que mai consultar-ho, vull dir. Sí, sobretot no només amb experts, sinó també tenir la seguretat de que quedes cobert. És a dir, moltes vegades ens ha passat, jo com a viatgera o com a persona que solo pensar en fer algunes escapades, penso, jo m'ho faig, faig i aquí Juan Palomo, no? Què passa? Arriba un moment en el qual quan tens una cosa d'aquestes, tens 1.000 números de telèfon que no saps qui t'atendrà, tens 1.000 correus electrònics sense una persona al darrere que no saps qui et respondrà. Llavors, una agència de viatges, l'avantatge que té és que saps que et donaran una resposta certa, segura, i que tens un seguro que et cobreix davant de qualsevol situació, que ara és la que estem patint. Llavors, ja tant sigui, jo sempre he tingut estigmatitzat jo utilitzaré una agència de viatges quan tingui una comoditat econòmica, quan vulgui que m'ho facin i m'ho desfacin, no preocupar-me de la logística i anar a disfrutar. Exacte, no sembla que sigui com un accés per joves. Correcte, sí, totalment. A més, ho veiem com un bé de luxe, quasi. Però realment les agències de viatges el que hem d'aconseguir és adaptar-nos una mica a aquest canvi i acostar-nos a aquest públic jove. No cal que oferim totes un destí de luxe, un destí on hi hagi totes les comoditats. Al contrari, el que estem fent ara és primar, que tinguis totes les comoditats per poder cancel·lar el que necessitis i dos, adaptar-nos al teu pressupost, als teus gustos i al que tu vulguis. Llavors, aquesta és la nostra tasca. És dir, què vols fer? Quan ho vols fer i amb quins diners ho vols fer? No vol dir que jo ho faci tot i tu te'n despreocupis, o sí, el que tu vulguis. Aquí cada qual, que jo n'he conegut algú, jo n'he conegut alguns, però és això, és saber que en qualsevol moment tens una persona amb nom i cognoms que saps on trobar i cascar-la, si no... Exacte, és el que anava a dir, que també els agrada. Llavors, en aquests moments jo crec que sí que et dona una seguretat que per tu sol no la pots tenir encara que siguis la persona que busquis les millors ofertes de tot Skyscanner. Sí, que hi ha molts experts per aquí, que en plan... Jo amb això sempre la lio. Jo soc el primer que amb això la que volien sempre. Però tens amics que segur que són uns cracs i segur que parlen que te cagues de la millor oferta. Jo vaig volar per 3 euros a Londres, anar i tornar. Jo em compro un viatge per anar-me'n a Costa Rica i acabo d'Alta de l'Ebre. T'ho dic jo que funciona així, però bueno. Però que sí, que hi ha gent que és com que té totes les pàgines web obertes allà en plan, no, mira, i Skyscanner... Vaig estressat viatjant. I ara sortint una miqueta ja d'aquesta situació que estem vivint, que és el coronavirus, perquè ja estic una mica cansat d'això. La nova normalitat, normalitat Sí, normalitat és aquesta. La normalitat. Doncs, per exemple, jo m'imagino que, i més tenint una agència de viatges, has fet moltes escapades, has pogut conèixer molt món. Alguna coseta, i segur que alguna anècdota te n'has emportat d'algun lloc. Ja que estem al Pou... Explicables o no explicables? Aviam, estàs al Pou, és un lloc denigrant. Vinga, va. Estàs al Pou, exacte. Fins al cul. Vinga, va. Pots explicar el que tu vulguis aquí. Anècdotes divertides? Aviam. Vàries. Una de les que recordo molt, a Iran, quan jo era petita, la veritat, o sigui, ara mateix que algun perdoni si m'està sentint, cap mala fe, vam anar a Isfahan a visitar una mesquita, jo tindria uns 8-9 anys, i era una mesquita que tenia diverses cúpules, no? Llavors els arquitectes d'allà, tots supercalculats, eren com el 400 d'allà, saps? Tota la gent resant, jo i ma germana, el meu pare amb cadira de rodes, i ma mare controla els bitxos, controla el papa, què ha passat, no sé què, i ens diuen, si apretes aquí, ressona tantes cúpules com hi ha. I jo l'Agnès és ma germana. Ressona tantes cúpules com hi ha? Com que hi ha un buit, fa eco. Llavors, si tu apretes just al centre, és com el taló d'Aquil·les dels cristalls, que és que peta. Correcte. Llavors la gent ho feia en plan de... Sí, cúpula geodèsica. Broma. La meva germana i jo vam fer un... Tu, ens tirem un pet. I clar, una altra cosa no, però, o sigui, controlem els esfínters a nivell... Pues us imagineu, o sigui, 200 burques escoltant raquetà, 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 raquetà. Bueno, qualsevol. No ens van expulsar del país perquè no van poder, ¿vale? Sí, home. T'ho juro Déu Mati, t'ho juro Déu Mati. Has dit que tenies anècdotes, però no esperava que explicaries. De moment de les millors anècdotes aquí al programa. Clar. Tu t'imagines el meu pare, que és molt estricte, l'adoro, papi, t'estimo, no m'enfadis. Així, ¿vale? Pensant, no són filles meves. Sort que no podia aixecar-se, perquè s'arriba a aixecar i jo ara mateix no tinc dentadura. Sort! Bueno, sí,
Així m'ha anat. Vaya tela. No sé què em sorprèn més, si el de les cúpules i els collons que veu tenir de fer això... No són collons, allò era ignorància pura, naïf, era naïf, allò sorties. Naïf total. No sé si de la naivitat que teníeu o del control esfinterial que teníeu, perquè no sé què em sorprèn més. Pues et diré una cosa, una de les dues no l'hem perdut, Sí, qualsevol dia un concurs d'aquests, ojo que jo faig pòdium, Vale. Anna l'acrobats. Veníem a parlar de viatges, Helena, veníem a Sí, anem a parlar de viatges. Parlar de viatges. Molt bé, així m'agrada, això es tracta. Ai, que bé. No sé, alguna altra anècdota que no sigui tan... com es diu això? Escatològica. Escatològica, no? Escatològica. Anava a dir escrotal, però crec que no. No és. Tan escatològica? No, per això. Vale. Ostres, anècdotes. Ara costarà més, perquè la bona ja l'has explicat. Sí, me l'havia guardat. Bueno, moltes vegades ma germana i jo, per entrar als llocs, quan estàvem de viatge o així, utilitzàvem la cadira de rodes del meu pare, llavors ens feien passar per lisiades. Que malament m'estic sentint ara, que es notava molt, perquè una cadira de rodes d'adult i érem dos merdes, però bueno. Sí. I ens posàvem ulleres de sol i feien veure que érem cegues. Això ens agradava molt. I no sé si era a Cuba. Ens agradava molt. Ho heu de fer, sisplau. Ho heu de fer. Sí. Però a més s'ha de fer en parella, Clar, perquè que es nota més. Tu sol no ets capaç de fer-ho. No. Però quan l'altre encara hi posa més èmfasi, és que tu ja ho tens tot fet. Clar, és com pillar... Però saps anar el al millor? supermercat amb aquells carritos que tenen... Correcte. Ficar-te les ulleres de gordo i ficar-te així unes cames patades. Però saps el i millor? anar així de xocant pels costats, saps? En plan, que ningú et diu res per respecte. No, però és que el bo és que, clar, ho feien amb tant d'ímpetu i amb tant de carinyo que no pensàvem en la gent, pensàvem en disfrutar nosaltres. Llavors ens cronometràvem i, clar, totes volíem ser les protagonistes de la història. Llavors anàvem a un lloc, jo em feia la cega, ma germana m'ajudava, tal, no sé què, i llavors sonava l'alarma del rellotge i feia em toca. I llavors li deies a la senyora, gràcies, i llavors et treies les ulleres i li donaves a ella. I l'altre es quedava amb una cara de... Ara he fet a la cega, Jo crec que haurem de canviar el nom de la secció en plan viajes al Pou, anècdotes al Pou. Total. Això sí que són viajes al Pou. Això és total. Uau. Que bèstia. No, qualsevol dia ho provem. Sí. Ostres, que bèstia. Potser prefereixo lo de provar lo de sex que no lo de domini d'esfínter. Sí. Doncs res, un fortíssim aplaudiment, sisplau, per l'Helena. Moltes gràcies, Helena. I esperem tornar-te a veure per aquí perquè ens ho hem passat genial. Quan vulgueu us convido. Apa, Helena, moltes gràcies. Adéu. Ara tenim un convidat molt especial. Sembla que estem tibant d'amics quasi bé, amb la tonteria. No, és veritat. Un amic molt especial. També hem compartit escenari amb ell alguns cops, però no li arribem a la sola de la sabata, la veritat. Però bé, rebem amb un fortíssim aplaudiment el tan bon mag, però millor persona. Tia puta, tio. Bé, doncs el següent convidat que portem és un amic molt especial. Aquest val la pena perquè els altres no. No, vaig veure. Hòstia puta, loco. Poder que tiri jo! Ja tiro jo! Mocs, tio. Ara sí, rebem amb un fortíssim aplaudiment a un convidat molt especial, també amic nostre, aquest fortíssim amor per al nostre amic Marín! Felicidades, acojonante. Que el vencedor de esta edición es Marín. Hola. Ja està. Seu, posa't còmode com si estiguessis a casa teva, Marín. Hombre. És com casa meva, això, també t'ho dic, Sí, no? T'ho sents una miqueta? Bueno, el sofà és més bo, però aquest és bien. És el primer que vam trobar i ens va fer No, a qualsevol deixalleria ho trobes, això està molt bé. Què tal, com esteu? Bé. Bueno, com estàs tu? Sí? Que ets qui ha vingut? Nosaltres estem bé, aquí, al Pou, ja ho saps. Bueno, he aprimat amb aquesta quarantena, que això ja és important, però per lo de més bé. Has invertit la tendència, no? Per això? Bueno, Patri Jordan, YouTube tira mucho. Vale. Jo al revés, jo m'he engreixat. Sí, quasi tothom, per això ho dic. Sí. Tothom ho diria. Bueno,
Perdó, que Seguimos. empezó muy fuerte, vale. Seguimos. Marín, la primera pregunta que bueno, diria que la fem sempre, tampoc hem fet tants programes, però la fem sempre és, perquè ho sàpiga l'audiència, perquè nosaltres ja et coneixem, però l'audiència no et coneix. Sí. Per tant, qui ets tu? M'ha sentat una mica malament això de que l'audiència no em coneix, però vale, sí. Qui ets tu? Jo soc Marín, soc mag, soc il·lusionista i ja està, i en fi, ese soy jo, sí. I res, faig els meus bolos, les meves coses i el que intento és doncs, sempre fer riure i que la gent doncs, s'ho passi bé i a part de veure màgia, doncs, sortint, havent vist un espectacle, pues, més que màgia, no que diguen oi, el truco este era muy bueno, no, que diguin, hòstia, que bo que era el mag. I ja està, això és el que sóc jo. Ja que estem a casa nostra, perquè bueno, aquest programa en realitat el principal és sentir-se com a casa, ja que estem a casa nostra, què no hi pot faltar a casa teva? Pues mira, És difícil aquesta, hi ha gent que ens ha donat respostes bastant interessants. Sí. Jo aquí t'ho deixo. Sí. Mira, tothom que ve a casa meva em diu tienes muchos cuadros tuyos, no? O sigui, jo és una mica egocèntric, Una mica creepy, no? És una mica creepy, però és veritat, però no. Sí, els quadres els podria cremar, però el que no podria faltar a casa meva jo crec que és, mira, les patates chips. Hi ha moltes coses que tal, però per mi no és, o sigui, tothom que ve a casa meva em diu treu les patates, perquè ja saben que sempre pot ser que no hi hagi ni aigua ni res, no, però patates chips mai en falten. Quines patates? Quin tipus de patates exactament? És que quedarà publicitat això una mica. Bueno, no, la marca no, però tipus, o sigui... No, la típica, sí, artesana. Artesanes són les que molen. La típica que te compres en el pollero, bueno, la polleria, allà aquelles, posa'm aquestes patates d'aquí, aquestes de bossa, esas són les patates que no falten a casa meva. Has fet molts espectacles, molts, dius d'això, i segur que alguna anècdota bona tens. Anècdota bona o dolenta? La que tu vulguis, és igual, alguna anècdota. Bona en el sentit de que, hòstia, que buena esta. Ostres, a veure. Ens han explicat cada cosa. És que sempre Tots tenim anècdotes bèsties. Sí, és que sempre la típica pregunta que fan és ¿qué es lo peor que te ha pasado en el escenario? Llavors, com ho tinc com a resposta comodín, jo ja te suelto esta. Pues no me sueltes esta, ¿no? ¿No? Sí? Home, és que és molt guai, eh? Ah, vale. És que és molt guai. És que jo, en un espectacle jo feia, que crec que vau venir, que al Club Capitol, al final jo feia una transposició que desapareixia a l'escenari i apareixia lo que hacemos, la misma polla que hacemos todos. Vale. Doncs desapareixem de l'escenari i apareixem allà darrere. Vale. Doncs vosaltres sabeu que depèn del teatre, doncs hi ha desapareixes de l'escenari i després hi ha un passadís on has d'anar corrents, normalment a les fosques, i has d'aparèixer a l'altra banda. Vale. El Club Capitol tenia un passadís, però quan vam anar de gira, un dels teatres que tenia, on fèiem aquest efecte, no tenia passadís interior. O sigui, estaves darrere de l'escenari i havies de sortir per una porta, donar la volta al teatre per fora al teatre i tornar a entrar. Vale, què és el que va passar? Que nosaltres doncs, allà arribem, muntem tot bien, sí, el recorrido és este, perfecte. Total, arriba el moment de l'actuació, desapareixo de l'escenari, surto, me'n vaig corrents, la gent se'm queda mirant, perquè clar, veuen a un tio amb una pistola de fogueo, claro, però amb una pistola i amb un traje corrents com un boig, no? I clar, i la gent es queda així un poco pillada, i sudando, i total, arribo a la porta del teatre i les portes eren tancades. Hòstia. I jo... Abran, que clar, tenia 30 segons per aparèixer a l'altra banda. Abran, sempre, però... Clar, no. Però és que no hi havia ni el tato, ningú m'obria la porta i dic, mare meva, què faré? Perquè, clar, què fas, no? L'està tot mil·limetrat amb la música. Vas tornar a sortir per l'escenari caminant. No. I finalment, quan ja portava jo allà 25 segons esperant, veig un senyor, el típico senyor de la puerta del teatro, que ya voy, un momento, un senyor gran així, caminant, ya voy, tal, amb el que ya voy. Pero, ¿qué son estos golpes a la puerta? Yo, señor, que soy el mago... Bueno, en fi, total, vam arribar tardíssim i quan sortim, clar, allò és el final de l'espectacle, ho arreglem com podem, i quan sortim estaven 2 cotxes de policia a la porta del teatre perquè els havien avisat de que havien vist un senyor corrent con una pistola. I perquè no anaves amb el bazooka, no? Que també clar, no. espectacles. I jo crec que això és l'anècdota més hardcore que he tenido. O sigui, és molt divertit. És molt divertit ara. Aquell dia va ser una
una movida. Ostres, que dur, que dur. Sí, sí, sí. Hosti. Que bèstia. Però bueno. Bueno, encara sort que no t'han denunciat com el Copperfield per haver fet caure. bueno. Allà És l'únic com una perjudicat... mica el Joker, no? Sortia allà amb una pistola, Sí, ben sí, sí, vestido, sí. elegante, no sé No, què. No, i no, tu, l'únic perjudicat ¡Abre vaig... la puerta, que quiero entrar en el teatro! Sí, va ser una normal. mica hardcore, però bueno. Bueno, està bé que Està passin bé. coses d'aquestes de tant en tant, no? També et donen vidilla, no? Sí, No de ho pots explicar aquí. tant en tant. I és Però obert com- fitxa, no? Com a la s'arregla policia? això? Ah, sí, clar. Els Mossos tenen fitxa teva, no, ara? Sí, però no per això. Vale. Ok, no vamos a entrar aquí. No D'acord, entramos d'acord. en el tema. Hem ficat aquí també de quins són els teus referents o ídols. Això t'ho haig de preguntar. Em sembla que alguna conversa hem tingut així un cop i per recordar-ho crec que no... Sí, no bueno, els meus ídols, el McLary, òbviament, que és Mhm. aquí com el Santa Cruz de Tenerife, aquí. Ostres, Ah, recorda que fem una estàtua algun dia. Una estàtua del McLaren. McLary, sí. Fiquem aquí en plan la santa. El Lari, el Màgic Andreu, òbviament, que és Sí, una també? mica més... I tant. Uh-huh. Home, de fet, el Lari és com a producte Sí, una de mica fet, del Màgic sí, Andreu, sí, també. sí, sí. El Juan Tamariz, òbviament, i el Copperfield, que jo crec que és com l'ídol de tots els mags que ens dediquem a hacer cajas i a partir mujeres, és com l'ídolo. I ja està. Molt bé. Jo intento que el meu personatge sigui com un còctel de coses de diferents... Que de cada puguis un anar d'aquests. mirant, anar barrejant, no? Fer un mix. Correcte. Està guapo, això. Sabem que és complicat elegir, però si t'haguessis de quedar amb algun dels teus espectacles que has fet, amb quin et quedaries? Jo crec que em quedaria... Ostres, és una pregunta complicada. Crec que em quedaria amb el del Club Capitol, que era com mi espectáculo soñado, no? Sí. Pensar aquell espectacle i tenir tots els medis a la mà de dir pues, jo vull que caigui aquí una cortina del sostre i luego que se descuelgue i vull no sé quants caps mòbils i tenir doncs, la sort de poder-ho fer i de dir, pues, mira, t'ho posem, i muntar tota aquella mandanga, perquè al final és una mandanga, però ho acabes veient i dius el resultat, ostres, com m'agrada, això és el meu espectacle que jo voldria fer Sí, dintre de 50 anys. Si tinguessis el teu teatre i dius Correcte. què vull fer, Sí. això és el més guapo. Sí, no és el que més he disfrutat fent, perquè és veritat que quan treballes doncs, amb molta gent és tot més estressant, però és el que més m'agrada, com a resultat final. Com es deia l'espectacle? Ara te'n recordes que ara no t'ho sabré dir. El Magical Comedy Club. Vale, dir perquè has dit el del Capitol. No, sí, perquè sempre que parlo de l'espectacle és com l'espectacle del Capitol perquè només es va fer allà. Però sí. El vas realment formar per poder-lo fer allà? Sí, perquè... O vas anar tenint de suelta simplement i... Bueno, és el teatre que ens van donar i com havíem d'estar una llarga estada, que vam estar 5 mesos, doncs vaig dir, bueno, doncs el farem respecte a les mides que té aquest teatre. I al final es va quedar allà. De la mateixa manera que evoluciona un espectacle normalment, quan el fas per festes majors i aquestes coses, a l'estar en un teatre fixe, també evoluciones més ràpid. Què notes estant en teatre fixe? El bo d'actuar no és tan important al teatre, sinó la continuïtat d'actuació. No? Que tu saps que quan no estàs fix en un lloc, doncs estàs fent bolos i potser et tires 2 setmanes que no fas res, després una setmana que fas 2 coses, després tal. I el lloc que et dona és que saps que cada setmana has de fer 4 o 5 funcions, i llavors repetició sempre en el mateix i sempre en les mateixes circumstàncies de temps és el que et dona aquella estabilitat que després et permet improvisar i aprendre noves coses. Més que el teatre en si, que jo crec que és divertit experimentar diferents teatres, és l'estabilitat en el temps d'actuar. Això és el que... de suelta provar coses noves, poder... Clar, perquè dius, vale, ho tinc tot sota control, ja sé que tot està tal. També és una responsabilitat molt més gran, perquè dius, és el meu espectacle, no sé qui m'està veient, ho haig de fer bé. Exacte, quan vas a altres puestos, a altres pobles o el que sigui, saps que potser molta gent no sap ni el que ve a veure, però si venen a veure el teatre en el que estàs fixa, saben que venen a veure tu i se'n recordaran de tu fas mal. Correcte, sí. I ara sabem que estàs fent un altre espectacle en una sala fija, no?, de momento. Sí, correcte. Abracadàver? Abracadàver, sí. Abracadàver. És un espectacle de màgia de prop, que és mi desvirgació de màgia de cerca. Sí. No tenies un close-up o alguna cosa així? No era de màgia? Bueno, però allò era un espectacle de quan tenia jo 15 anys, que vaig dir que solo me contrataven per fer màgia de cerca. Però ara sí que és com el meu espectacle de màgia de prop, caràcter professional. I mola perquè l'ambient és una sala privada, que és
del meu col·lega Luis Pardo, llavors tota la sala està ambientada doncs, con esqueletos, con coses, llavors d'aquí va sortir el nom de Abracadàver, no? T'adaptes bastant, pel que veig, t'adaptes bastant al teatre, en realitat. Bueno, perquè... està guai, no, clar. però si vas una vegada és una merda adaptar-se, però si és per estar una llarga estada és molt important. Sí. I estic molt content amb l'espectacle. Jo vaig començar, m'ho va proposar, fes alguna cosa de cerca i te meto. I jo, pues bueno. Però un cop ja està funcionant, dic, hòstia, m'agrada com ha quedat. Ets còmode i això? I dius, Sí. De fet, gent que m'ha vingut a veure el teatre em diu, m'ha gustat más este espectáculo. Jo, miros a la mierda todos. Bueno, potser perquè és més proper. Sí, no, és més proper. Ostres, ha de ser guai veure't així també, perquè jo no t'he experimentat gaire així, en realitat. Ha de ser divertit. Com és això? Ja et consideraves que tenies molta planta per fer màgia a prop, o t'has hagut de fer un aparatón ara per treure't això de la màniga? No, en realitat no he apretat res, és agafar els jocs que jo ja sabia de màgia a prop de tota la vida, juntar-los, refinar-los una miqueta amb 4 sutileses para que los magos de cerca no les tengo tapatotos, però al final la gràcia és que sóc jo, llavors al final és igual si estic serrant a una dona o estic fent triar una carta, los xistes estan... Van a veure el mateix personatge. Correcte. Marín. Molt bé. Doncs... Última pregunta, crec. Última pregunta. No volíem entrar aquí. Sí. No volíem entrar-hi. Però al final hi entrem. Però hi entrem. Al final la fem. Sabem que has estat a Pura Màgia. Sí. He estat a Pura Màgia. He guanyat Pura Màgia. Has guanyat Pura Màgia. No ens ha deixat dir nosaltres. ¿Cuál es mi cámara? Sí, amigos, he ganado Pura Magia. Aquí me tenéis. Y ahora estoy en el pozo. Mejor mago d'Espanya. Ese soy yo. Doncs explica'ns una miqueta l'experiència. Explica'ns una miqueta l'experiència de Pura Màgia. Pues Pura Màgia... Com l'has viscut? Pura Màgia, ho recordo amb molt de carinyo, va ser molt especial i va ser molt divertit, però recordo que quan ho estàvem fent, quan estàvem gravant, estàvem en la mierda. O sea, era lo peor del mundo. Era cada setmana no dormir, perquè clar, en una setmana, menys d'una setmana, havies de preparar un número que s'emetia a televisió, que havia de ser més espectacular que la setmana anterior, que havia de tenir uns cànons, perquè esta semana vamos a hablar sobre el agua. Sí, et donaven un tema. Sí, i tu dius, i que de dónde me saco yo un número de agua que no, claro. I clar, cada setmana, i a sobre, la gent amb qui tenies al voltant, amb qui competies, eren mags que a més eren amics, no? Eren amics, llavors sempre sale eso de vamos a medirnos las... esas coses. Sí, que és com... ens estimem molt, però clar, a veure, a l'hora de la veritat... És una posició important, ara mateix està actuant a la tele i fot una miqueta haver de competir tan bèstia amb els companys. Ja competeixes de normal amb la vida real, que a més tan sèrio en un programa. Sí, a més com els mags que no tenim ego, pràcticament, doncs havien esas batallites i això et feia implicar-te més. Les batalles que es veien a la tele, per exemple, eren reals? O sigui, hi havia batallita de veritat entre mags? Eren reals i n'hi havia més, o sigui, n'hi havia moltes més que no s'emetien, perquè clar, hauria de ser un gran hermano, estar cada dia ahí con la cámara. Pero vaya, si esos camerinos hablaran, eso era maravilla, sí. Pues imagina't un gran hermano de magos. Sí, bueno, és ben bé que tenim aquest estil de fer, vull dir que... Doncs Marín, si algun cop tornen a fer el Pura Màgia o algun programa per l'estil, em molaria que t'agafessin com a jutge o jurat o no? Home, fliparia mogollón porque me iba a vengar de toda la tralla que me han metido. Es van fotre fort, també. Hostia, el Anthony Blake, gran mestre donde los haya, algo así como si estuviera muerto, pero no. Sí. La cara muerta. La cara muerta sí, pero que tela. Doncs Marín, tenim una sorpresa per tu. Marín, Vamos que me vienes de marinero, ¿eh? Este chiste te lo has preparado. Ay, sí, la portada de casa. Ay, madre mía. Tenemos sorpresa para tú. A ver, va. ¿Estás preparado? Vamos a cumplir tu sueño. ¿Dónde está el stripper? No, ¿Estás preparado? Venga. Vols ser realment el jutge jurat, no? Sí. Vols ser realment el jurat d'un concurs de mags? Depèn. Puc dir el que realment em doni la gana? Sí. Pues llavors sí. Llavors sí. Doncs res. T'hem portat uns amics nostres Exacte. que hem contactat arreu del món, en realitat. Arreu del món, hem fet una selecció... A la Penn and Teller, aquí sí que hem fet selecció. Sí, hem fet selecció Penn and Teller i res, donem
hi ha lloc a aquesta secció que inaugurem avui amb tu com a jurat. Marc Marín. Mirem a la càmera. Amb tots vostès, Fulmi! Bueno, ja tornem a ser aquí. Benvinguts al Fulmi. Fulmi! Ostres, Marín, què ha passat? T'has transformat? Sí, me he puesto unas gafas de broma, esta que no tienen vídeo, para imponer más. Y ahora hablaré en castellano porque esto siempre acojona un poco. Así Y hasta con una libretita, ¿no? ¿Te has traído? Me trae una libreta desde el chino y este boli que lo he robado en el Ikea. Ah, muy bien. Estás en modo de decir dónde has cogido todas las cosas, ¿no? Correcto. Molt bé. Bueno, Marín, pues estás preparado, ¿no? Sí, vamos a ello. Vamos a ver a nuestro primer concursante. Primer concursante. Vamos ahí. Sí. Que sembla que no sabia parlar, tio. Primer concursante. Rebem amb un fortíssim aplaudiment al primer concursant, Néstor Bravo! Hi Pareto, I'm Nestor Bravo and I come from Mines Lines in Texas. I'm the best magician in my country and I win a lot of concourses around the world and I'm going to win here in Follow Me too. See you now. Valoraciones. Néstor Bravo, te apellidas Bravo, ¿verdad? Bien, pues bravo por combinar esa chaqueta con esa camiseta, antes de nada, hay que tener valor, eso es lo primero. Ha estado bien, el truquito ha estado bien. Me han faltado quizá algo con monedas, con bolas, que estés tú en bolas haciendo monedas, no lo sé, algo un poco más así. Y no sabría qué decirte, están bien las cartas, pero los trucos de cartas siempre son mejores cuando no hay cartas. Así que felicidades y hasta otra. Gracias. Un fuerte aplaudiment, sisplau, pel Néstor. Néstor. Vamos con el siguiente. Que pase. El siguiente mago viene desde Argentina. M'he ficat jo en modo castellà, perdoneu. No, ja ho veig. Ve des d'Argentina i porta un acte de coloms. Muy bien, bueno, de palomas, digamos, Sí, de palomas. Sí. Es que a mí nunca me han gustado las palomas. Toma, mira, que haga algo con esto. No tiene mocos ni nada, toma, dáselo y que haga algo con esto. Si está buen mago, ¿no? Si es un chimichurri de Argentina, pues seguro que lo hace bien. Venga, dáselo. Sí? No sé. Sí. Bueno, amb tots vosaltres, Robbie! Hola, buenas, soy Mago Robbie, vengo directamente de la Argentina. Y vengo a participar aquí en Fulmi. Y viniendo para acá en el avión he aprendido un juego de magia que os dejará a todos alucinados. Pues estamos aquí en el pozo y no hay personas más hundidas que yo. Well, Alibaba had them 40 thieves. Scheherazade had 1,000 tales. But master, you're in luck, cause up your sleeves you got a brand of magic never fails. You got some power in your corner now, some heavy ammunition in your camp. You got some punch, pizzazz, yeah, who and how. All you gotta do is rub that lamp and I'll say, Mr. Aladdin, sir, what will your pleasure be? Let me take your order, jot it down. You ain't never had a friend like me. Nah, nah. Robbie! Robbie desde Argentina. Marín, Valoraciones. tu turno. Esto es Robbie, ¿cómo estás? Está bien, espero que esté bien. Has puesto la música de Aladdin, de un genio tan genial, me parece muy buena selección. Sin embargo, habría que ser un genio para calificar que esto que has hecho está bien hecho. Quizá en Argentina este chaleco que lleva es popular, acá no, ¿de acuerdo? Te lo digo así, te lo digo de esta manera para que me entiendan, ¿no? Y ahora ya dejando de lado esta broma racista, Robbie, lo has hecho muy bien, me ha gustado mucho y me ha gustado, así que oye, un aplauso para Robbie porque Moltes gràcies, Robbie, Robbie. vaig bé. Ara el següent concursant que portem
és d'aquí de la comarca. Ah, sí? Pensava que havíem anat a tot arreu del món a buscar. Però No, aquest és d'aquí, és de també són part del Catalunya món. i és el Caro. Així que, Marín, prepárate por el siguiente concursante. Caro! Hola, sóc en Caro i vinc de Sant Sadurní d'Anoia. Tinc 26 anys i des de fa 30 anys que m'estic preparant aquest espectacle de màgia que crec que us deixarà sorpresos a tots. Per això he vingut avui a Fool Me per demostrar-vos que realment tinc poders màgics. Bueno, antes de nada, Caro, felicidades. Me ha gustado mucho que por fin un mago lleve escrito en su propia camiseta el nombre, su propio nombre. Eso siempre ayuda al tema de la promoción. Y me ha gustado mucho también de que uses una bolsa de vómito de los aviones para hacer tu truco de magia. Hay que tener mucho valor para hacer eso. Lo del cubo ha estado bien. El dadito, esto de que mueves con los deditos, está bien. Está bien, como efecto está bien. Me ha faltado un poco de timing, ¿sabes? Un pelín más rápido, incluso hubiera estado mejor, pero bien, 100, felicidades y cómprate una camiseta nueva cuando puedas. Gracias. Bueno, moltes gràcies, Marín, moltes gràcies. Bé, doncs res, anem-nos a rebre per la valoració final, sisplau, que entrin els concursants. Ja els tenim preparats. Marín, valoració Pues aquí final. están. Bien, ¿Quién chicos, Deliberación final. Sí. deliberación. Lo habéis puesto realmente complicado porque los tres sois dignos de estar en el POU, la verdad, porque no os veo en ningún otro sitio. Y realmente he estado pensándolo muy a fondo y realmente creo que quien de los tres, de verdad, de corazón, se merece el premio, soy yo. Quiero decir que no me lo esperaba y quiero dedicarlo pues a toda mi familia y a mi gata, que se llama Salem, que supongo que cuando llegue lo único que espero es que no esté muerta. Gracias por este premio y nada, ¿me lo puedo llevar de verdad? Sí, home, de res a tu, Marín, per venir aquí i acompanyar-nos i a més fer de jurat. Ha sigut un plaer tenir-te al POU. Sí. Esperem que no vagis gaire més lluny que això. Així que moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Ens quedem al POU. Ens quedem al POU. Un fort aplaudiment també per als concursants. Bravo. Néstor, Robi, Caro. Ens veiem al proper programa. Si hi ha alguna càmera que m'està mirant. Alguna càmera. Ens veiem al pròxim programa.